Bon dia. Celebrem molt la retrobada, celebrem molt el concert d'avui, que fos Sant Jordi, i celebrem també molt trobar-nos ja a l'equador del cicle. És el primer any ara, després de la pandèmia, que ja hem programat 5 concerts i que ens trobem doncs, en el punt mig. Per tant, suposem que podrem continuar doncs, amb aquestes ganes i amb aquesta força per doncs, culminar el projecte, el cicle sencer. També celebrem molt i estem molt contents de tornar a programar un concert a la sala del Badoc. Senzillament perquè és un espai que realment ens porta una relació integral amb el que és pintura i escultura del Badoc i la proposta musical que avui farem. Per nosaltres és com intentar recuperar tots aquests elements barrocs, intentar projectar amb un conjunt instrumental propi del barroc, clàssic del barroc, i amb uns compositors com Maré, Cuperem, Ferman, també doncs, absolutament referencials del període barroc. El fet és que quan nosaltres programem el concert amb l'ESMUC, intentem bàsicament això, crear una complicitat entre l'espai que tenim al voltant, en aquest cas la sala 25 de la Roc, i la proposta musical. I quan nosaltres agafem i programem un concert com el concert espiritual, no estem fent res més que emular, recuperar, imitar aquesta organització que del 18 intentava fomentar concerts, de concert espiritual, concerts amb la voluntat precisament i molt concreta de realitzar mostres com ara, concerts com el que sentirem, amb l'esperit d'aquells concerts que no es podien realitzar durant un temps litúrgic i que l'organització, el concert espiritual, el que fa és organitzar-los per donar vida musical en temps per a la litúrgia no permanent. En aquest sentit, penso que estem en el marc idoni per reproduir aquesta música en un espai com aquest. I aquesta és la finalitat, pròpiament, del cicle i del concert. Només per últim, recordar que la música, la musa inspiradora del concert d'avui, en aquest cas és la Immaculada Concepció, que trobareu a la sala 27, just dues sales contigües de la que estem ara. Després del concert, si voleu anar, veureu que el fet d'inspirar-nos en aquesta escultura diu molt pel sentit més etèric, més espiritual de la pròpia concepció de l'escultura. Només recordar-vos això i res més per part meva, que gaudiu molt del concert i dono pas ja als músics. Moltes gràcies. Y rodeados de tanta y tanta arte. El programa que vamos a interpretar, un concert espiritual, pretende recoger aquellas músicas que bien pudieron sonar en Le Concert Espirituel en París. Esta es una entidad de carácter privado que pues, daba una segunda opción a aquellos músicos que pues, no tenían trabajo en aquel momento y también fuera porque las salas de música o las salas de teatros estuvieran cerradas y también aquellos melómanos y apasionados por la música que querían escuchar música de gran calidad. ¿No? Al clave tenemos a Darío Tamayo, de Granada,
al violonchelo, a Jincucho, español y natural de Corea del Sur. A la flauta de pico tenemos a Nicole Bolson, germano argentina. Y yo mismo de Zaragoza, Miguel, a la viola de gamba. Comenzaremos interpretando música de Magan Maré, este es un compositor y violabandista francés que dedicó gran parte de su vida a este instrumento, a la viola de gamba. Fue maestro de Saint Colomb y le recomiendo, si no lo han hecho ya, que vean la película De todas las maneras del mundo, que además Jordi Savall puso música a la banda sonora. Comenzaremos con la Mal de Sien, una sonata para flauta y violín, que Nicole la va a interpretar con la flauta de pico, que es una voice flute que permite interpretar casi todo el repertorio para la flauta travesera. Y interpretaré una suite del tercer libro, de los cinco que tiene, Manuel Malé, para la bomba. Espero que disfruten, muchas gracias. Thank you.
Thank you.
Thank you.
tema, en este caso saltamos a Alemania, y Georg Friedrich Telemann es conocido porque es considerado el compositor más prolífico de todos los tiempos. Este es el que cuenta con la producción más extensa. Interpretaremos un trío para flauta de pico y viola de gamba en fa mayor y una sonata para flauta de pico en do mayor. Thank you.